Fa uns anys aquestes cançons servien per lluitar contra els fatxes d'aquells temps. Espero que ara serveixin per lluitar contra els fatxes d'avui. temps rovell i larg
que no vull que la por tingui més temps per guanyar-me. Si m'heu de fer callar, que sigui ara. Ara tenim les mans per canviar de guitarres i no ens sap cap greu la boca tancada. Sou vosaltres que heu fet del silenci paraules, que no ens sap cap greu d'una boca tancada. Sou vosaltres que heu fet del silenci paraules. Si ens